cuina que la iaia quasi cada diumenge. Veure jugar a l'Iniesta. Tinc ganes de quedar-me aquí. Enyoro els matins de ressaca després d'una festa. Avui fa tempesta, tinc ganes de quedar-me al llit. Ja no podem fer Tinc un mono de festa que em fa ser inestable mentalment. Crec que no empatitzo gens amb la gent, però veig que he après a valorar els petits moments. Però estic tranqui fent d'Estrangis un projecte amb el notet. Busco pisos a habitacle i crec que sóc addicte al vintage. O a la pop mentre faig pipi assegut i perdo el temps. Tu insultes a la ràdio per posar sempre el mateix. Jo ja et busco alguna playlist de temes que he descobert, dels temazos d'aquest mes i dels següents. Porque en inglés se enseña mal. Les finestres baixades, som tu i jo i la Golden Hour. Un sol que et pica la cara i una musiqueta suau. Són les 10 de la mañana i em pregunto si vindràs i em dius que no. Nena, saps que tinc un grup? Toco els tiets. Què? De tiets. Un grup de què? De música. Ah, Sí, de música. potser és que el trap català no... No... No. Tinc a punt un Dropbox que es diu cançons que aviat ho petaran. Toca el toper d'en Bou i sempre cito Josep Pla. Si vols ser un gran geni, diu que abans ho has d'assemblar. Tinc la gran sospita que compto amb un caballo ganador. Un hit estratosfèric, prepareu-me ja el disc d'or. Tiets, amics i pasta que tremoli venidor. Marina Dor, ciudad de vacaciones, dígame. Ja som a mitja tarda i no m'acabo d'inspirar. N'agafo una de Queen. Dissimulo aquí i allà. Te la canto 2 segons, ja m'has pillat. Sóc un Ho fracassat. engegaré a la merda tot. Sort que hi ets, Que et tinc a tu. Que quan em veus amb el cap cos Sempre vens, m'abraces fort.